De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta 1000 megas. Y ahora y hasta verano, durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas, 50% de descuento. Más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Adamo a casa. La fibra más rápida del país hola muy buena vesprada acudí puntual saltes de magazine telesaford de qué es parremawi de este lli es la primera novela autoeditada por parte de una Jove Doliva. oliva súbditos de la inocencia la subautora, paula Bernabeu. Esplanteja, como es digo en la contraportada, elegir... una novela rápida, variopinta y cargada de enigmas, desarrollada en un pequeño barrio de Valencia. Adriana recibe una nota anónima en un ascensor. Pocos días después, de forma inesperada, la protagonista debe hacer frente a un crimen desgarrador que conmoverá su vida de modo trepidante. La narradora, con sus pesquisas, se convierte en una súbdita de unos mensajes desconocidos, conducida hasta su objetivo. A su vez, ella misma acaba irremediablemente cautivada, envuelta en una historia de amor feroz, salvaje y excitante. Píntame la historia, nos ve. con Conesera, de la MA, de la propia autora Paula Bernabeu. Súbditos de la inocencia de Olivera, Paula Bernabéu. Estamos los Paula Pablo Moro, Bueno Prada. Bueno Mesplada, Dani. Bueno, eh, ya feyates que volví a eh, charlar a fue una charreta sobre esta primera novela, pero qué ensagrada, abril eh, esportes, ¿no? Fer eh, difusió de, de aquellas personas que comienzan en este caso en la literatura. La primera pregunta, el ve a tú a de escribir? Ahora yo para mí escribir es una cosa que es toda la vida voy a ¿no? Para mí es una es una. una forma de viure en el sentit de desahogar-nos no? jo per exemple m'agrada molt quan arriba a casa si tinc la necessitat potser em poso a escriure el que m'ha passat en el dia o les coses que visc per tant és que com que això ha sigut un somni un poc fer realitat no? jo tenia moltes ganes de publicar un llibre no? perquè em considero un poc que tinc com a imaginació i tal i havia fet una història i si realment aquesta història estava acabada per què no compartir-la amb la gent claro. no? No. Eh, tu eres completament autodidacta tu eh, el dediques a la docència eh, de fet es una autoedició. Eh podem trobar el llibre en la plataforma Amazon, en pàgina 3 la llibrería d'Oliva, en Ambra Llibres i en Pego també, crec. Sí, el podeu trobar també en Pego, en Clips i en Berreguar també en Payó. Mm. I l'objectiu és que cada vegada estigui més en en moltes més llibreries. Uh -huh. El personatge de esta història és Adriana. Comenta poc eh, quina història eh es planteja este llibre. El final, sí, se desvelar al final, clar. Sí, sí, A veure, doncs pues, conta la història d'una xica, ¿vale? que li diuen Adriana, i que es troba, bueno, comença la història, que es troba una nota, una nota anònima no? en, el, en el piso i, i no li fa cas, no? perquè pensa, bueno, això nota no anirà per a mi. Després, als pocs dies, pues, ocorren la seva família, al seu voltant d'amics, un, un crimen, ¿vale? un assassinat i tal, i després ella comença a relacionar això que acaba d'ocórrer en les notes que es va trobar que no li va donar importància. Mm -hmm i ahir després ja va quedar un misteri que jo, jo com a autora ja m'he enganxada i la veritat és que la gent que se l'ha llegit també. I com surgis aquesta història? Pues com surgis, jo penso que no va ser un detonant exacte, no? va ser un poc el coses que caminaven passant-me. Jo no anava a la universitat a estudiar i em passava alguna i pensava ostres, que xulo poder treure d'ací una historieta. Uh -huh. no? Són un cúmul de coses, realment no va ser un detonant, sinó jo no arribava a casa, tenia una idea, l'apuntava al cap d'un mes la desenvolupava. No Han sigut com cosetes que poquet a poquet he anat, anat unint. Sí, però parlem de situacions reals que tu veies, eh, però no, poden, no podem parlar d'una novel·la autobiogràfica, eh, on hi ha experiències pròpies, ja no d'espais, sinó experiències vitals, personals, no, no podem parlar d'això. A veure, no és, no és real, vale? no m'ha passat a mi, vale? no és autobiogràfica, però sí que és veritat que jo pense que és una, una història del dia a dia. A qualsevol persona li podria arribar a passar alguna cosa paregut. Està escrit com des de casa i jo penso que per això també es considera molt fàcil de llegir. Pel que has dit, no, que era de forma autodidacta, jo al final no em dediqui a això, no he estudiat per això. Llavors, clar, està escrit conforme podries contar-ho tu o conforme tu podries contar-ho jo a tu, fem un cafè en una cafeteria. Uh -huh. Per tant, per això considero que és molt fàcil de llegir. Eh, ens ubica en, un, en la ciutat de València, aquesta història? Sí, ens ubica en la ciutat de València, perquè a veure, jo, a veure, jo soc d'Oliva, ¿vale? uh -huh. i en un principi vaig pensar com ambientar-la totalment en Oliva, però clar, era complicat. Per què complicat? Perquè en quin lloc vas? A quines persones no traus o deixes de traure? Uh -huh. Si i tot, ja, hi ha molta gent que m'ha dit, ai, parles de mi? No, uh -huh. és, pareix veroma, no? Però és que és veritat. I dius, no, no, no parles de ningú exacte, ni de mi, ni de ningú exacte. És està clar que tots els personatges tenen un poc de cadascú, però bueno, no és, no és ninguna persona exacta. Sempre hi ha algú que pot sentir-se identificat. Clar, però no és, ja dic, Oliva va ser un poc com complicat el on enfocar-me i per tant em vaig ambientar en València, que jo al final he estudiat en València durant quatre anys, he treballat també en València i és una ciutat que li tinc molt, de, li tinc molt bons records, la veritat. És uh -huh. e, e, -hmm. records que tens d'aquesta de època d'estudiant de en, en València eh, suposo que ajuden a que la història fluïsca, no? Serà més fàcil i deixar volar la, la imaginació. Clar, al final jo estic com inventant-me una història al qual li estic posant-li un fons, uns personatges, un temps, un clima, un ambient, és tot. O sigui, sea, jo en València he viscut moltes coses i per tant eh, és molt fàcil no poder imaginar-te-ho. No, a lo mm. si tinguera que imaginar una història, per exemple, no sé, en Albacete, pues a mi em costaria més, no? Mm. perquè a lo he anat de passar un viatge però no he estat allí vivint, no sé com és, com és la gent d'allí. Mm. Entonces, però bueno, mira. Estem parlant de que és la teva primera novel·la. Eh, jo no sé si a tu t'ha passat el que sol ser habitual, eh, que és eh, tindre la història ja un poc eh, embastida, però ahí està guardadeta en el calaix, en l'armari, en l'escritori, i l'has aprofitat després, eh, l'has després, aprofitat algun moment concret de tranquil·litat, d'esplai? De, Pues la veritat que he pillat el moment de menys tranquil·litat de la mm -hmm. meva vida, la veritat, perquè ara mateix estic treballant, estic estudiant oposicions, estic vivint fora, i és el moment de menys tranquil·litat. Però és es que jo penso que ha sigut el moment que jo he sentit. Per mi això no ha sigut una cosa que me l'he posat com a feina, no, ha sigut una cosa de sentiment, d'inspiració. Jo en ningú moment mai he dit, no, mira, demà m'alça i escric, no. Sempre ho he fet per gust. Per tant, quan vaig decidir, mira, ara està acabada i ara m'agrada, doncs pues vaig a publicar-la, per què no? Jo, jo llegia la història i pensava, si és que a mi m'encanta, per què no li té que agradar a la gent? No? Mm. És una llàstima no? tindre això en l'ordenador o en un caixó i, que, i no poder com compartir-ho. Mm. I, i el dic, aquesta és, és la finalitat de, de que la història aquesta arribi, arribi a gent. Mm, I, clar, doncs. eh, compaginar, eh, treball, estudi, eh, això té que ser una passió. Sí, la veritat és que la satisfacció personal és increïble, vull dir, ara mateix jo estic convivint un somni, tal qual, però sí que és que és molt d'esforç, és, molt, és molta constància, és, és també voler. Jo també penso que les coses que es fan en gust no dolen i partim d'ahir. És que aquest és el meu objectiu. Jo, per exemple, si a nit em vaig citar a una fent coses del llibre, fent no sé què, és que no m'importa, però perquè és, o sigui, és una cosa que vols. Eh, Vas a decir una frase que está en la, en la contraportada de este el teu primer libre. Jamás estuvo tan poco definida la línea que separa el miedo del placer, el terror del deseo y la confianza de la traición. Eh, Desembolupa una mica esta, esta idea tan atractiva. Vale, yo esta frase me recuerda ¿no? Cuando ya tenía el libro acabado, o sea, ya era de, Bueno, va, que la portada. Estaba todo, va a ser lo último que vais a pensar. Mira, me va a poner ahí como una frase que impacte, ¿no? Decir, que llame. I si me va córrer això vaig pensar, ostres, és que és, és, la forma de, de resumir aquest llibre. No? Perquè és un llibre així rapidet, vale? que passa, per exemple, del plaer a la por, de la confiança a la traïció, i és, és veritat. I també vaig voler posar això perquè pense que en la nostra vida també ens passa. No, aquí no li ha passat que has confiat en una persona i de per cop repent dius, ostres, m'ha fallat d'aquesta forma. No, doncs, així ja us dic, reflecteix un poc això, com tan ràpid la vida és tan canviant sí. i un dia estàs així i demà ja no estàs. Mm. No? I és un poc tot aquest cúmul d'històries que ens poden arribar a passar i que resumeixen aquestes paraules tan antònimes unes de les altres. Però que ningú, lector, rectora, s'imagini que aquesta és es la frase de la teva vida, perquè hem dit no, que no és no completament autobiogràfica, és la vida de qualsevol persona sí. que pot ser així. Sí, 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 al final és una història que, que jo m'he inventat, com qui que diu, I, y ya está, es pues una historia para mí guapeta, acaba guapeta, vale, pero no, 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 es no, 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 tú no, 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 novela o cuando la has editada, autoeditada, eh, ¿en autoeditada, en no, en el no, pensabes tipo el tipo de lector, el no, de persona, a la que o, o això no ho tenies present en cap moment? No ho vaig, pe, com, no vaig pensar en cap moment, perquè jo això ja el dic, com, ho vaig fer per gust, ho vaig fer el que a mi m'apetia, no? Jo potser per tant puc estar treballant, o puc estar així, sí que faig el millor el que em diu, el meu jefe, el que sigui, ¿vale? però en es, això no, això era una cosa que jo era conforme m'hi I de fet, un dels motius pel que no vaig anar a una editorial va ser per la por que algun diguera, no, mira, canvia el final, o canvia el principi. I jo això no ho volia, perquè entonces, haurà deixat de ser la meva novel·la. O sigui, sea, ara està tal qual jo he volgut, que sí que és de veres que cada vegada que la llegeix pensava i canviaria això, canviaria allò, <laughs> però bueno, ara mateix està com a mi m'agrada i en cap moment vaig pensar de no, mira, vaig a llevar això per dirigir-me a aquest col·lectiu. No, perquè oi, també jo penso que és, està escrita com si, si anés a llegir-la jo. No, a mi m'agraden molt els llibres de misteri que des del primer moment com, no sé, m'agarren de dir, va, que ganes de llegir. Entonces, jo vaig intentar reflectir això en el meu llibre. És a dir, com si jo fos la persona que estigués enfront és un procés complicat, però bueno... No, s'entén perfectament. De fet, una de les preguntes que anava a era el gènere literari que, que més t'atreia, no? I m'acabes de dir que és ese que el manté atrapat eh, en ganes de llegir i llegir, vamos, que en un parell de dies s'acaba la novel·la, eh, si no té res que fer, fins i tot en un, en un dia. Eh, tu creus que ho has aconseguit en la teva primera novel·la? Jo pense que sí, jo pense que sí, perquè ja li, jo me recordo quan jo estava escrivint-la que ja sabia el final i jo el llegia i jo pensava si és que tinc ganes de continuar llegint i jo sé com acaba. <laughs> Però jo pensé que sí, perquè he aconseguit el, com, enganxar des d'un primer moment un poc allà el lector i a mi això és el que m'agrada. Jo, no? jo quan agarro un llibre i el millor em desperta pel matí pense, ostres, que ganes tinc de tenir un ratet lliure i llegir. Doncs no? pues això per a mi és el meu llibre ideal. Sí. Però està clar que sempre hi ha un llibre per a cada lector. O sea, Fa gustos colores. Així és, afortunadament, i així ja també podem tenir tindre noves experiències com a lectors, com a lectores, eh, poder triar i endissar-nos aventures d'allò més, més diverses sense menjar-nos del, del lloc, que és un, és un billet de viatge gratuït, el que diem sí, sempre. Eh, anem a llegir perquè tu has distribuït el llibre, el tinc així, sí. en uns capítols que crida l'atenció. Jo suposo que quan llisgam vostè sabrà quin és el nexe en comú. Sí. El és simple d'una nota, el negro oscuro de una infidelidad, el rojo salvaje del fuego, el marrón triste de un ataúd, el azul sombrío de una comisaría, el gris infinito de la melancolía, el granate erótico de la excitación. Color, color y color. Color, color i color. La veritat és que quan vaig escriure la novel·la no tenia pensat fer índex perquè em feia por com desvelar informació del capítol. Uh -huh. I després vaig pensar, bueno, no sé, se si me va ocórrer. És que jo sóc una persona que a millor estic citant, me'n vaig a dormir i després pensé, ei, perquè no faig l'índex per colors? Sí. I, I enxufa la llum i ho apunte. Uh -huh. I la veritat és que em va aparèixer una idea... no sé, con diferente, yo no lo había visto, mai, no sé si existís, pero me ha parecido una buena idea con creativa y vais a pensar, bueno, pues ¿por qué no? Es una forma de dar información sin sedirla, ¿no? Lo mío de Petample, el rojo salvaje de la excitación. ostras, estás diciendo ya que ahí hay un poco de excitación, tal, y estás clavando un color, ¿no? Al final... encara que pensem que no, els colors ens influeixen molt. Sí. No? Jo, per exemple, veig una, paret, una paret groga i penso, ostres, quina vida, no? Sense voler. Bueno, a mi jo veus alguna més apagat. Per tant, no sé, es m'ha ocorrit aquesta idea i estic supercontenta. Hi ha molta gent que m'ha dit, ai, estàs supercom diferent, no? Entonces, la veritat és es que no, no pensava tampoc Que tendría ese impacto, pero mira, me agrada mucho. Uh -huh. eh, claro, y es curioso también un poco el, el significado que, que dan esas colores, porque el, el roche, seguí teniendo ese color, ni antes capítulos que son de color rojo, perdió de alguna manera. El rojo salvaje del fuego, el rojo intolerable del maltrato y el rojo luminoso de una ambulancia. Pero tal vez está llegado ¿no? el, el concepto que está relacionado también ese color. Sí, ahora bueno, al final es que em faltaban colores para pa, pa, pa sí, pa sí, sí. los capítulos. Yo, la idea era conseguir, eso. al principio, pensaba, pues un color para cada capítulo. ¿Qué pasa? Que había capítulos que sí o sí demandaban el rojo, o sí claro. o sí demandaban el blau. Pero yo no podía, Petample, decir, no, el, el azul de la excitación. ¿no? Entonces vais a pensar, bueno, pues repetirán los colores, no pasa res, al final eh, continúa la frase. ¿no? El capítulo no es Petample solo es el rojo, no, es el rojo de la excitación, o el rojo de una ambulancia. Entonces, claro, todo eso. era una forma de dir, bueno, va de diferenciar-los uns, un dels altres. Mm. Primera novel·la, insistim, autoeditada, eh, la podem trobar en, en la plataforma Amazon, en Ambra Llibres, així en Gandia, en Oliva, en la llibreria Pàgina 3, en Pego, perdona... Eh? En Pego, en Clips, i en, Be en Berreguart en la llibreria Parpalló, mm. també. Eh, hi ha alguna referència, algun antecedent, eh, escriptor, escriptora, en la teua família? En la meva família no, i de fet va ser una sorpresa, però super sorpresa, perquè clar, jo vaig començar a escriure això farà un parell d'anys ja, o sigui, tres anys o per ahí, i jo no havia dit res a ningú. No, no sé si seria per por o què, però jo no havia dit res a ningú. Per mi això era, era com... Jo això havia fet per gust i no volia que ningú em cada mes i com va la novel·la... No, era una cosa que si a mi m'ha patit escriure, escriure, que si a mi m'ha patit no, no escriure. Que no t'agobiaren. Correcte. Val? jo no havia dit res a ningú. I en novembre li vaig dir a ma mare, dic, mama, dic, vaig a publicar un llibre. I ma mare, un llibre com? I jo, un llibre d'estos de que tinc jo a la mesita i que en llis de normal. Ma no, mare, però, però tant ho has tret. I com que d'on m'ho pues, ha tret, m'ho ha pues, l'he escrit jo. I clar, va ser una, una sorpresa en la meva família que jo sàpiga, o bueno, potser ara m'enganya, eh? però <laughs> que jo sàpiga, no sé si algú ha escrit un llibre, però bueno, dels meus pares i el meus germà, a lo millor, i és meus abuelos i tal, que és més propers a mi, sí. no. no. Però bueno, jo pense que això a cada un... També vaig dir una cosa, i és que jo he tingut l'oportunitat, jo potser lo he volgut fer-ho i he tingut l'oportunitat de fer-ho. No? Gràcies a potser que els meus pares m'han donat uns estudis, o que he pogut, pues, tinc un ordinador a casa, ¿vale? que al final som uns privilegiats, no? jo he tingut un ordinador a casa el qual m'he pogut sentar i m'he pogut, pogut posar a escriure. I a lo millor els meus avis o els meus pares a lo millor no han pogut, perquè no. han tingut que estar treballant o altres coses. Clar. per tant, Has tingut els, clar. els, eh, els factors a favor, a més que tu t'has decidit, que això també és important. Dedicatòria, a totes les que quisieron i se fueron sin poder. Comentant ahir va un poc el que t'acaba de dir. O sigui, jo penso que aquesta frase m'agrada molt no? perquè va per a tota la gent que ha volgut fer una cosa en la seva vida i per les circumstàncies que siga se n'ha anat sense poder-ho fer no? Sí. Per exemple, el que estava dient del llibre. Tal vegada, potser, mmm, mon pare ha volgut escriure un llibre, però entre la faena o el que siga, o que no ha tingut un ordinador o el que siga, no ha pogut, no? Llavors, jo penso que aquest llibre, al final, sobretot en el capítol del final, ja conta exactament, no? perquè aquesta frase és molt ampla, però sí. ja, conta, ja conta exactament per, als, per al gènere o el sector que va, però sí que és veritat que aquest llibre va per a tota la gent realment que ha volgut fer una cosa en la seva vida i que per les circumstàncies que del voltant no ha pogut i tristament se n'anirà sense poder-ho fer. Vaig a llegir al mes les primeres línies de com arranca aquesta història en ese primer capítol, el blanco simple d'una nota, Como cada lunes, estaba desayunando en casa de mi madre Berta y mi hermano Jorge. Hacía pocas semanas que había empezado mi máster en psicología. Con tanto esfuerzo que me había costado la carrera, no me iba a permitir aceptar un trabajo en el departamento de atención al cliente en Ikea. Así que decanté por la opción que mis amigos y profesores, ya empleados, me aconsejaron hacer un máster. Ahí se arranca la historia. Pero si yo le dijera que Yechir es algún chicote de fragment de la, de la Primera Novela, eh, ¿qué Yechir ¿Por qué? Sí, del libre con Teddy no está, por ejemplo, en Oliva, pero sí que te con pinceles, ¿no? De al final del ah. Mount Poble que me identifica. Y sí que tiene un fragmento que me agrada mol, ¿no? Y que cuando el patees, que a escribir, es pensar? Qué guapet, pero bueno, también bajo mi punto de vista, ¿eh? Y no sé si vos que el... sí, en Navarro. Vale, bueno, está per Mitch final del libre, ¿no? Que digo, éramos él y yo en la playa de Oliva tomando una cerveza en el chiringuito. Su brazo rodeaba mi espalda mientras mis pies rozaban suavemente la arena fina de aquel trocito de paraíso, mi lugar favorito del mundo. Cuando yo escribí escribir eso, ¿vale? Yo a pensar, era como la única frase, ¿no? Esa frase de mi lugar favorito del mundo que parlaba yo, parlaba yo como a Paula, o sea, voy a decir, parlaba no como autora, sino como a persona. Entonces, pero pero sobre mí este fragmento me agrada mucho, ¿no? Porque yo pese que todo el libro este cuenta la historia de la chica, ¿no? Entonces, este libro está escrito como en primera persona, ¿no? Habla Adriana todo el rato, ¿no? Y dice, mira, pues me puso a estudiar el máster." Y esa frase de mi lugar favorito del mundo es con que deja de ser Adriana para ser Paula, ¿no? Es, es un poco pero son me agrada mucho ese fragmento, que al final el meu poble també doncs, m'identifica, no? I també tota la gent, el poble s'ha volcat comprant-me el llibre i tot. I, i no sé, aquest fragment m'agrada molt. Bueno, hi ha molts trossets que m'agraden també, però aquest és un poc el qual li tinc molta molt estima. Fragment a fragment és la primera novel·la, Subditors de la inocència. Una cosa, ens has dit que tu ets d'Oliva, tens 26 anys, 26 anys, Eh, el dediques a la docència, eh, tu eres professora, comenta'ns eh, exactament. Clar, jo soc professora, com aquell que diu, de números. Jo dono cicles formatius d'administració i finances, uh -huh. que quan els ho vaig dir als meus alumnes em van dir ell, però a, a, part de fer problemes també en sabes escriure. Sí, sí, sí. <laughs> però sí, clar, jo un no, estic de professora i la veritat és que m'agrada molt la meva feina, no? quan la gent em diu, ei, per qui no em dediques, a...", no? la gent al millor que li ha agradat el llibre, em fa, ei, escriu-ne un altre, i jo dic, ja, però és que a mi m'agrada molt la meva feina, no és una cosa que vulgui deixar de costat. No? Per mi això és una satisfacció personal, un hobby, com aquell que diu, sí. i, i allò és, mm, no, tampoc vaig dir la meva vida, no? però és un poc la meva la meva labor, la meva funció. Sí. Jo penso que si jo he escrit això, ha sigut gràcies als meus professors no? que m'han portat així. Per tant, si no fem la funció als professors, no n'hi haurà llibres en que ve, és com la cadena, no? però sí, si la com a professor i això m'agrada molt. Eh, eh, Paula, evidentment, eh, parlant de les teves aficions, evidentment està la lectura, l'escriptura, però també l'esport, i tu dius ser Arec que és una de les comparses de monos i cristians d'Oliva. Sí sí. sí, sí, jo soc Arec i a veure, ara realment, en tot això de la pandèmia i tot això, sí. estem un poc com, com no, pues, doncs, ara que estem en març, també els falleros estem igual, tenim tantes ganes de juntar-nos amb la gent, ja no, tenim ganes de festa, no? però també de veure en aquesta gent que sols ens veiem en la festa. Sí. Jo, jo n'hi ha gent de l'Oliva que sols la veig, que és quatre dies de monos i cristians, i és que tinc ganes de veure aquesta gent, i això que no són, tampoc és que siguem superamics, no? però és tot, tot aquesta unió, no? el formar part de d'una comparsa i tot això. Mm. Mm. pues, eh, perfecte. Molt Paula Bernabé, moltíssimes gràcies per, ah, eh, per eh, esta visita al test de magasin de Telesafor per a parar des del teu llibre, Súbditos de la Innocència. la teua primera novel·la autoeditada, que això també eh, és senyal de, de valentia i de ganes de que ese somni siga ja palpable, no? és una, una realitat. eh, anem a recordar on podem trobar-lo? Sí, el podem trobar a pàgina 3 en Oliva, a Ambra, a Cinc en Pego està en la llibreria Clips, en Berreguar també està en la llibreria Parpalló i bueno, i en Amazon està en format tant paper com en format digital, mm. si algú vol per un e-book o el que siga. Perfecte, doncs pues, eh, Paula, moltíssimes gràcies i quan és que la segona ja ja ens avises. <laughs> gràcies a vosaltres. De ja. moment disfrutem d'esta de, de primera novel·la. Gràcies. gràcies, Posem el punt i final en este test de magasin, ja veu, en subtítols de la innocència que ens ha portat la mateixa autora Paula Bernabéu. Nosaltres posem el punt i final, gràcies per estar ahí un dia més i si volen trobar-nos, ja saben, cada dia estem així en Telesafor i també es poden seguir per streaming en la web telesafor.com. Ahí en esa pàgina web poden recuperar tots els programes que vulguin, si s'han perdut alguno o tenen ganes de tornar a veure Gracias, hasta el próximo Magazine. De verdad que si no lo tienes es porque no quieres. Con Adamo tienes la fibra más rápida del país. Nada, a una simple llamada. Llama gratis al 1600 y tendrás en tu casa hasta mil megas. Y ahora y hasta verano durante los próximos seis meses, como estamos de rebajas. 50% de descuento más fácil, imposible. Llama al 1600 y te llevamos inmediatamente a Damo, a casa, la fibra más rápida del país.